Si tan solidari ets, podries finançar una vacuna per erradicar l'Ebola. I potser erradicar la malaltia. Però què collons estàs dient? Avui el que fem és els tres tombs infernals. Se'ns va acudir aquesta idea de fer les tres temptacions que Satanàs tradicionalment sembla ser que va fer a Sant Antoni pel desert. No? Fem una petita representació teatral que ha anat evolucionant al llarg del temps, no? On fem la temptació del poder, del mam, la beguda, les drogues, tot això, i el sexe. Com que Sant Antoni és fort i aguanta, doncs aleshores Satanàs s'emprenya, fa tres tombs de foc infernals a la plaça i quan torna, ja amb tota la ràbia del món, al final acaba sortint l'àngel Sant Miquel i, bueno, i envia el diable a les tenebres i ja està.